Hola, què tal? Molt bon divendres. Els hi confirmem el petit canvi de temps que tindrem i que viurem de cara a les pròximes hores i en referència ja a aquest dissabte. Es despenja una llengua d'aire fred que es despenja això, es desfà de la circulació general atmosfèrica i arriba al sud de França i al nord dels Pirineus i ens deixarà un increment de la inestabilitat. Dissabte s'anirà tapant a mesura que avanci les hores, les boires s'aniran arrapant a les muntanyes i a partir del migdia podrà ploure. Com? Doncs en forma de xàfecs, de ruixats i d'algunes tempestes que poden descarregar fins i tot una mica fortetes cap a la Vall de Bianya, Plana d'Olot, Riudaura, Vall d'en Bas, Tortellà i Alta Garrotxa són les zones amb més possibilitat de precipitacions, però ja saben que aquests ruixats es desplacen a causa del flux en altura, per tant, pot acabar plovent una mica a qualsevol punt dissabte a la tarda. Per tant, serà una jornada de nuvolositat i de paraigua a prop, perquè, insistim, a partir del migdia esperem aquestes precipitacions. A causa de l'increment de la nuvolositat, farà que hi hagi menys radiació solar i això farà recular els termòmetres, valors entre els 15 i els 16 graus de màxim, i les temperatures mínimes entre els 5 i els 8 graus poden pujar una mica més respecte a aquestes darreres nits. A la resta de comarques de Girona, dissabte sant també amb aquesta inestabilitat. Ruixats, xàfecs a la Cerdanya, al Ripollès, a Osona, es poden estendre cap a les Guilleries i al Montseny. Cota de neu 1.700 metres, pot baixar desplomant-se fins als 1.400 metres aproximadament. Nuvolositat baixa, bastants núvols a la resta de comarques de Girona, més trencats com més a l'est i com més al nord-est, per tant, cap a l'Alt Empordà, cap al Baix Empordà, hi poden haver fins i tot forces clarianes, però amb núvols baixos bastant abundants cap al sud de la Costa Brava, temperatures màximes en lleuger descens o en descens. Notarem que no fa tanta bonança a causa d'aquest increment de la nuvolositat i d'aquesta zona d'inestabilitat que els estem explicant. I ara, abans de pronòstic, diumenge de Pasqua, canvi radical de situació. Pugen les temperatures, torna a revifar l'atmosfera, només algunes nuvolades de tarda en zones de muntanya sense més conseqüències. Dilluns de Pasqua i dimarts podríem tenir més núvols i les temperatures podrien tornar a recular. De moment això és tot, que vagi bé, fins demà.